Deixem-me començar recordant mínimament la figura de Jordi Pujil. Jordi Pujil era un gran divulgador, un investigador, va ser durant 18 anys president del Patró d'Estudis. Avui, segur, avui, ell estaria profundament orgullós de veure la platea d'aquest teatre, entre d'altres perquè aquí hi ha bona part del futur del nostre país. Per nosaltres, des del Patronat d'Estudis, aquest és un acte també molt especial. És un acte de reconeixement al treball i a la recerca. El futur, de fet, no gaire llunyà, està a les vostres mans, dels alumnes, de manera que permeteu-me que us parli no per compromís, com s'acostuma a fer en un discurs o en un parlament protocolari, sinó des del compromís. Torno a repetir, des del compromís. Començarem, si et sembla bé, per l'àmbit de Ciències de la Salut, tal com està en el cartell, en el programa i per tot. Diríem que en aquest àmbit s'han presentat 5 treballs de recerca de batxillerat, però, en canvi, no hi ha hagut cap projecte final de cicles formatius. Aquest any, ja veurem l'any que ve. Per tant, ara és hora de començar a demanar la presència de l'alumnat. No et sembla bé? No. Els 5 treballs que opten el premi final en aquest àmbit són els següents. L'Helena ha presentat, i tot el que digui, corregiu si està malament, Pugeu una altra cosa, Helena. L'Helena ha presentat el treball Menjar és una necessitat. Menjar intel·ligentment és un art, diu l'Helena. L'autora fa una revisió dels principals components de la nostra alimentació fent èmfasi a la part pràctica de les anomenades dietes depuratives, la seva tolerància i els seus efectes. És així? Molt bé. En Roger ens parla, ens ha parlat, del camí del so, un estudi de l'òrgan de l'oïda i la seva funció en el processament de les ones sonores. És així? La Mireia, el seu títol és Ni dretar ni escarrar, dominàncies discordants. No va de política, Que no, Mireia? Estudia, fa un estudi molt interessant de l'efecte de les dominàncies discordants en el rendiment escolar dels alumnes. La Jordina, diguem amb el seu pare, el seu títol és Un òrgan i una malaltia desconeguts, el pàncreas i la pancreatitis. Fa un exhaustiu estudi anatòmic i fisiològic del pàncreas i anàlisi de la seva patologia més freqüent, és a dir, la pancreatitis. D'acord? I finalment Emil Barranco, el seu treball es titula Anàlisi sobre l'afectació del material d'osteosíntesi a la seva a la condició física. Diguéssim. És així? Molt bé. Ell estudia, és un estudi de la influència del material d'osteosíntesi en l'activitat muscular i el rendiment esportiu de l'extremitat operada. Aquest jurat ha decidit que el treball guanyador de l'àmbit de Ciències de la Salut és per l'excel·lent treball Ni dretar ni escarrar, dominàncies discordants. I la seva autora, la presentem, Quintana Torres, que la gran ministra de la Unió. Mireia, podries venir un momentet, cap aquí almenys, que ja has guanyat, farem treballar una mica més, farem treballar una mica més. Mira, si vols, vine cap aquí, farem una pregunta, la gent li agradarà saber alguna cosa més d'aquest treball guanyador. Diu la següent, Diu, segons els resultats del teu estudi, creus que s'hauria de ser més actiu en la cerca de lateralitat creuada en els alumnes amb dificultats d'aprenentatge en les primeres etapes, en les etapes inicials de l'ensenyament? Ens pots dir?
Doncs crec que sí, perquè bé, és una cosa que no es té gaire en compte, però en realitat és important, perquè quan parlem de retalls escarrans pensem només en la mà, però també s'ha de tenir en compte el peu, l'orella o la mà, o l'ull, perdó. I tot això és el que aporta un bon aprenentatge. I després, bueno, els estudis demostren que la gent que és lateralitat creuat, que vol dir que no sigui completament dreta o completament esquerrà, suposa més problemes. Per tant, durant els primers anys, altres estudis també han demostrat que es pot arribar a corregir o, si més no, millorar. Per tant, com a idea, podria estar bé donar més èmfasi i més importància a les persones que pateixen aquest problema, si podem arribar a dir problema, per tal de poder-los ajudar perquè els sigui més fàcil l'aprenentatge. Molt bé. Estic fent medicina, però no sé on, quina especialitat li trobaré. Que tinguis molta sort i endavant i molt d'èxit. I escolteu, docents, ja sabeu la recepta de la Vilella. Endavant. Passem a l'àmbit de ciències naturals. En aquest àmbit s'han presentat 4 treballs de recerca de batxillerat i 3 projectes finals de cicles formatius. Comencem per batxillerat. En primer lloc, demanem la presència a l'escenari de la Lídia Torres. Mònica Cunyell. Oriol Esquena, que no es pot amagar. I la Meritxell Fàbrega. Són els autors dels 4 treballs de recerca de batxillerat finalistes en aquest àmbit. Pel que fa referència als projectes finals de cicle, hem de cridar també a Marc Vidal, la Núria Mallà, la Janina Mallà i el Guillem Sala, que són els autors dels 3 projectes finals d'aquest àmbit. Bé, tornem al batxillerat. Els 4 treballs de recerca de batxillerat que opten al premi final en aquest àmbit són: tenim en primer lloc aquí el treball que ha presentat la Lídia amb els ulls mirant el cel. És una comparació de les prediccions meteorològiques tradicionals amb les científiques. Es formula la pregunta: tenen base científica els pronòstics populars? I encara més, es compleixen aquests pronòstics? En podem fer cas, Lídia? En podem fer cas? Molt bé, és això. La Mònica presenta el treball El color de les paraules, un treball sobre el fenomen psicofisiològic que consisteix en la percepció d'una mateixa sensació mitjançant diferents sentits, una interacció entre sentits que fan possible percebre colors, olors o sabors mentre veu la grafia d'una paraula. L'Oriol presenta el treball Un hort a l'aquari. L'objectiu d'aquest treball es basa en la comparació de 2 sistemes aquapònics, el sistema de balsa i el sistema de drenar per inundació. Per això, l'Oriol construeix artesanalment 2 horts aquapònics per tal de comprovar quin dels 2 funciona millor i és més eficient. És així, l'Oriol? I finalment, la Meritxell, el seu treball es titula Caminant pel barri, els bolets més pròxims. Passejant pels vols del barri de Font-rubí a Camprodon, s'estudia què són, com i on viuen els bolets i com els pot influir en el seu desenvolupament el vent, el tipus de terreny i la vegetació locals. Amb el vostre permís us presentaré el treball d'en Marc, que és l'engreix i comercialització de carn de vedella,
Aquest projecte neix en els mateixos prats de Roca Bruna i busca possibilitats reals de transformar i adaptar als nous temps una explotació ramadera envellida, cercant circuits curts per la comercialització del producte i valoritzant la carn de raça pura. També tenim el projecte de la Núria i la Janina, que és Mas3ZSL. En aquest treball es projecta una granja de cabres i l'elaboració de formatges amb el valor afegit d'un projecte de turisme rural i d'una granja escola en llengua anglesa, casant els interessos professionals de les dues germanes amb la tradició de casa seva. El tercer projecte és el projecte d'ovelles de carn, d'en Guillem, el projecte d'una granja d'ovelles de raça ripollesa amb producció totalment ecològica, i en el treball es projecten la cria, l'engreix i també la preparació per a la venda, tant a nivell particular com a les carnisseries. Molt bé. Anem ara a decidir, en primer lloc, el treball guanyador d'aquest àmbit de les ciències naturals de batxillerat. Aquest jurat ha decidit que el treball guanyador de l'àmbit de ciències naturals sigui per l'excel·lent treball que porta per nom Un hort a l'aquari. I el seu autor és Oriol Estem i Cala. El guanyador dels cicles formatius en aquest mateix àmbit és per l'excel·lent projecte que porta per nom Mas3ZSL. Les seves autores són les germanes Núria i Janina. Farem una pregunta, hi ha algun aspecte nou o per ampliar que t'hagués interessat aprofundir? És aquesta una mica la pregunta. T'ha quedat? Bé, sí que m'hagués agradat provar diferents coses. Jo vaig provar dos sistemes de substrat diferent, però m'hagués agradat provar potser també més plantes, altres tipus de peixos, per veure què variava i com millorava el meu treball. Quina és la dificultat més gran que has trobat per fer aquest treball? La dificultat més gran va ser fer que al principi el sistema funcionés, que arrenqués. És a dir, fer que els peixos en els seus excrements, això fes que les plantes aprofitessin i creixessin, i iniciar aquest cicle costa molt perquè s'han de generar certs bacteris perquè es tenen cicle. I bueno, hi ha alguns problemes que no sortir bé. Molt bé, enhorabona. El projecte Mas3ZSL, com hem dit, és un treball transversal que casa la ramaderia tradicional amb la gastronomia, el territori i la didàctica. La pregunta és si penses que és una bona iniciativa perquè els joves emprenedors com tu no marxin de les comarques rurals, casar aquests àmbits, aquests diferents àmbits. Per altra gent, sí. I si és una bona idea casar els diferents àmbits perquè els joves emprenedors no marxin d'aquest àmbit rural. Jo penso que sí, però nosaltres l'hem fet la meva germana i jo, que tenim dues ambicions diferents, i sempre que pots casar diferents, com tocar diferents àmbits, sembla que crida més i llavors és com... et sents més motivat a fer coses, no? Sí. Com més abarca, sembla que més ens fan els temps de fer. Perquè tu quina és la part d'aquestes tres? De les tres jo estic més amb la granja escola amb anglès. Amb la didàctica. Amb nens. I la teva germana és? Els allotjaments rural. Molt bé. Sí. Doncs un aplaudiment. Aquest jurat ha decidit atorgar, com ja hem dit anteriorment, un accessi al projecte final titulat Engreix i comercialització de carn de vedella, i el seu autor és en Marc Vidal i Pagès. L'àmbit tecnològic, en aquest àmbit,
s'han presentat 5 treballs de recerca de batxillerat i 5 de projectes finals de cicles formatius. Igual, 5 i 5. Sí. Molt bé. Comencem per batxillerat, com podríem començar per cicles, eh? No tant. Els 5 treballs de recerca de batxillerat que, com hem dit, opten pel premi final en aquest àmbit són, en primer lloc, hi ha el treball de la Júlia, titulat Projecte de remodelació de 3 estances d'un habitatge, passat, present i futur. Explica la Júlia la utilització dels espais d'un habitatge al llarg del temps i fa un projecte de remodelació. En Josep Maria, el seu treball es titula Energia per escalfar una llar, fòssils versus renovables. En Josep Maria compara diversos sistemes per escalfar una llar, tant amb energies fòssils com amb energies renovables. Es tracta d'una aproximació senzilla a temes complexos i Josep Maria ho fa de forma molt original. Tenim en Ferran, que presenta el treball Creació d'una maqueta d'un ascensor de levitació magnètica. Ens acosta en Ferran a la levitació magnètica que es vol utilitzar en aves, no? En trens d'alta velocitat, i explica la seva aplicació als ascensors. En Pau ens porta el projecte Disseny d'un habitatge sostenible i domòtic. Presenta, en Pau, diversos aspectes que cal preveure en un projecte d'habitatge sostenible i modern, com la domòtica i com la geotèrmia, entre altres aspectes. Sí? I finalment, la Laia, el seu treball es titula Sons celestials, estudi acústic d'una església romànica. Realitza la Laia un estudi de l'acústica d'una església romànica posant en relleu la intel·ligibilitat de les paraules amb l'acústica musical. Sí? Molt bé. El primer és d'en Joan, el Golden, és el bar musical. En aquest treball es projecta un bar al centre d'Olot amb el llautó envellit com un element central en l'ambientació i amb la música i el ball com a principal atractiu de l'activitat del local. El segon treball d'en Kevin, l'Adrià i l'Eduard és NFC Moments. És un treball que es basa en una aplicació per a Android que permet, per exemple, a persones cegues guardar en àudio moments i records relacionats amb fotografies o objectes per després reproduir-los quan l'usuari vulgui. La idea també té altres aplicacions. En Valentí ens presenta el projecte nou. El projecte es basa en la creació d'una infraestructura informàtica per a una gran empresa. Consisteix a connectar diferents punts a distància amb el control des de la seu central. Destaca per la disponibilitat, la seguretat i l'alt rendiment. El treball d'en Jordi i la Cristina és el Julian Academy, que es tracta d'un projecte sobre el disseny d'una infraestructura informàtica per l'obertura d'una escola d'idiomes xinesa a la ciutat. El treball ens presenta la implementació de la xarxa, els servidors, la gestió de la facturació, l'entorn d'aprenentatge en línia, el web i també les mesures de seguretat del sistema, entre d'altres. I el cinquè treball és de la Clàudia i és el Gronxador. És un restaurant de productes de proximitat. La Clàudia, en aquest treball, projecta un restaurant vegetarià al centre de la ciutat amb el mobiliari, els complements, amb la gamma cromàtica i els materials que volen transmetre proximitat i naturalitat. I utilitza els gronxadors, com el nom del projecte, penjats al sostre com a element decoratiu. Aquest jurat ha decidit que el treball guanyador de l'àmbit tecnològic de treballs de recerca de batxillerat sigui per l'excel·lent treball que porta per nom Energia per escalfar una llar, fòssils versus renovables. Això és tot, és en Josep Maria Pla i Gres. Tinc una pregunta per aquí, aviam.
Josep Maria, si ho pots contestar, perquè ens ho estàvem preguntant l'altre dia. I vam dir, va, el dia que vingui, quan el veiem que ha apostat a jugar-lo, li parlarem, li diem, Josep Maria, quin tipus de calefacció posaràs tu si un dia tu et fas una casa tenint en compte els resultats del teu treball i també les previsions de futur de l'evolució dels combustibles? Com ho fem? Doncs la llenya. La llenya és el millor combustible, és barat i en un futur, doncs, com que és molt poc processada, menys que l'estèria i el pèl·let, doncs serà més barat, perquè tant l'estèria com el pèl·let necessiten més processament, que es fa amb petroli actualment, i si puja, doncs serà caríssim. Per tant, la llenya és la millor solució. Si un altre dia em pot fer una casa, que serà difícil, ho tindrem en compte. Anem pel projecte, el guanyador del projecte final de cicles. I el projecte final guanyador de cicles formatius en aquest àmbit és per l'excel·lent projecte que porta per nom NFC Moments i els seus autors són en Kevin, Roman Costa, l'Adrià Llongarriu i l'Eduard Capamines. Felicitar-los, demanar-los doncs, que segueixin en aquesta línia, que crec que és una bona línia.
Parlar també de la comunitat educativa, que crec que demostra sempre, amb diversos actes que organitzem a la ciutat, doncs que aquí a Olot, un dels nostres valors, a Olot i al Marc de la Garrotxa, un dels nostres valors és això, l'educació i la formació, que té un elevat nivell i que sempre, amb signes objectius, podem valorar doncs, la seva elevada qualitat. Això té a veure amb les famílies, té a veure amb els professors, amb tot el claustre de professors que cada una de les escoles i cada una dels instituts té, i per tant doncs, felicitar-los públicament també doncs, per aquesta tasca que acaba doncs, demostrant gairebé sempre això, el talent que acaba, que surt. La formació serveix d'alguna manera per donar eines, per cultivar, per fer créixer les qualitats de cada persona. I sempre, cada any, quan donem els premis, em quedo parat de les temàtiques que acaben seleccionant els alumnes i que acaben fent doncs, treballs d'investigació, verdaders treballs d'investigació, sobre àmbits que són realment àmbits complexes, però que ells doncs, demostren que es pot amb voluntat i amb ganes de treballar i amb sacrifici i amb talent acaben fent doncs, magnífics treballs.